Disculpen las molestias, pero nos están asesinando. Totes hem llegit els titulars dels principals diaris. Ells asseguren que morim en mans de les nostres parelles o exparelles. Asseguren que la víctima no havia denunciat el seu company i que els veïns alegaven sorpresos que era un bon home. Però, senyors, perdoneu que siguem unes pesades, que estiguem enfadades, no, furioses, que ens haguem cansat de callar i decidit no fer-ho més. Que és hora de parlar clar. Mort que ens pesi, volem dir-li clar que no morim. Ens estan assassinant i continuaran fent-ho si no fem res. Perquè ja són 34 les dones assassinades als Països Catalans. Aquest any, i direm ben alt sense que ens tremoli la veu, que no són morts aïllades, és un feminicidi. L'alarmant augment d'assassinats masclistes no ha generat ni monogràfics als mitjans de comunicació per a conscienciar-nos ni respostes institucionals per fer-hi front. Al contrari, els últims 5 anys l'estat espanyol ha disminuït un 31,6% la despesa en prevenció de la violència masclista i mesures per aconseguir la igualtat, seguint la mateixa dinàmica que els governs autonòmics. Tant el govern de l'Estat com els governs autonòmics han aprovat lleis que pretenen garantir la seguretat de les dones. Per a nosaltres, que som les que patim violència cada dia, fa temps que hem entès que la justícia no està en cap cas del bàndol de les dones, ni la justícia ni cap dels estaments públics d'aquest estat capitalista patriarcal. La violència és l'eina fonamental de control i submissió de les dones treballadores, i és que la nostra submissió és indispensable per mantenir l'estatus quo. El patriarcat i el capital, en crisi, ens volen submisses i tancades a casa per tal de reproduir de franc el doble sistema que ens oprimeix i ens explota. I és per aquest motiu que els nostres governs ignoren les nostres denúncies, que es qüestiona la veridicitat de les nostres paraules i passen a ser al centre del debat fets com no haver romput la relació amb el nostre agressor, en lloc del fet que ell ens assassinés. Que els mass media presenten els assassinats de dones com a morts aïllades i anecdòtiques en lloc de mostrar-los la transcendència del fenomen. Els feminicidis, és a dir, l'assassinat sistemàtic de dones en mans d'homes de proporcions epidèmiques i d'abast mundial. El canvi de cicle polític que s'ha encetat a tots els països catalans, l'ensorrament dels partits tradicionals, tant al Principat, arran del procés sobiranista, com al País Valencià i a les Illes Balears i Pitiüses amb la derrota del PP, ens ha de servir per posar sobre la taula la violència masclista com a prioritat i plantejar la construcció d'un nou estat amb polítiques feministes realment efectives per l'eradicació de la violència masclista. En primer lloc, davant l'urgència que estem vivint, exigim que els feminicidis siguin una qüestió d'estat. Cal una proposta feminista transversal, que afecti les polítiques públiques i les lleis que ens regeixen. Aquesta exigència implica que cal desenvolupar polítiques de prevenció basades en la coeducació i en el foment d'una nova manera de relacionar-nos, d'igual a igual i des del respecte, que trenqui amb els rols de gènere heteropatriarcals i amb el mite de l'amor romàntic, que ens han ensenyat des de ben petits i petites i que posa els fonaments perquè aparegui la violència masclista i desemboca en el feminicidi que està patint la nostra societat. Exigim que les lleis no es quedin en un calaix com ha succeït amb les anteriors, necessitant que deixin de ser lleis simbòliques que només s'aproven per complir un programa electoral i que es dotin de recursos reals per poder ser aplicades, per tal que comencin a protegir-nos. Hem de començar a entendre que només amb la pèrdua real de privilegis patriarcals dels homes, un empoderament real de les dones i legitimant l'autodefensa feminista, podrem avançar cap a una societat feminista. Finalment, no hem d'oblidar que les violències físiques són la punta de l'iceberg del patriarcat, la cara més visible, mediàtica i cruel d'aquest. Un heteropatriarcat que es reforça amb un sistema capitalista que ens utilitza per a benefici de les grans èlits i ens fa les úniques responsables, des de la precarietat i el menyspreu, d'allò que els mercats mai podran cobrir, la vida. Hem d'entendre el patriarcat mateix com a violència masclista i totes les seves formes i expressions a la societat, com un intent d'autoperpetuació contra el que hem de lluitar, perquè ens volem vives, però amb unes vides dignes, unes vides governades única i exclusivament per nosaltres mateixes, on puguem decidir sobre els nostres cossos i la nostra manera de relacionar-nos, on puguem decidir sobre si volem tenir o no criatures i que això no ens suposi un impediment per tirar endavant la resta dels nostres projectes, on no hàgim de ser les úniques responsables de la cura de les persones que ens estimem, on puguem caminar pel carrer sense por i anar a la feina sense perill i a ser assetjades o menyspreades pel sol fet de ser dones, perquè és només així, dignament, com ens mereixem viure. Seguirem denunciant aquesta situació d'emergència, portant el feminisme als carrers, a les aules, a les nostres pròpies llars i a les institucions, combatent totes les cares del masclisme, des de la més
des de les més perverses a les subtileses que interioritzem dia a dia i assenyalant també la complicitat dels governs, els mitjans de comunicació i el sistema judicial. Per nosaltres, trencar amb el patriarcat no és un capritx o una lluita secundària o relegada a diades puntuals. Enguany, més que mai, sabem que és qüestió de vida o mort i nosaltres triem la vida i la vestim de dignitat rebel,